Bona tarda. Bona tarda a tothom. Per començar la inauguració de l'exposició Premsa Local, Escola d'Escriptura. Primer de tot, moltes gràcies a autoritats, personal de la revista de Palafrugell, comissàries, en fi, tots els amics i amigues que sou aquí, en aquesta sala plena, col·laboradors de la secció Fent i Desfent, que crec que segurament és el nus o l'embrió de tot plegat, que la Marta Gallard, l'Anna Aguiló i la Conxa Saurí, que malauradament no ens pot acompanyar avui, però que segur que estarà encantada, doncs han iniciat aquest projecte, vam començar a parlar. Elles mateixes explicaran, els comissaris explicaran l'embrió de tot plegat, però jo primer de tot el que voldria és defensar el paper de les revistes locals com a escola d'escriptura. Aquesta pedrera literària, aquesta capacitat per donar veu a les primeres temptatives de joves escriptors que després a vegades alguns d'ells acaben fent carrera. A la Fundació Josep Pla reivindiquem també la faceta periodística de Josep Pla, que ell mateix deia en una entrevista a Soler Serrano, quan ja tenia més de 70 anys, deia: si el artículo es bueno, sirve para el libro, li va contestar. Amb això volia dir que sempre escrivia amb la mateixa ambició i amb el mateix rigor per poder aspirar a aquesta qualitat literària. Aquesta exposició d'alguna manera el que vol és reivindicar això en aquest paper de les revistes locals, amb aquesta punta de llança de la revista de Palafrugell, que ens fa molt contents haver pogut establir aquesta col·laboració. Per això passo la paraula a la Neus de la revista perquè pugui d'alguna manera explicar el que pugui. Molt bé, bona tarda, moltes gràcies per ser avui aquí. Des de l'Associació Cultural Pou d'en Bonet, que som l'entitat editora de la revista, us volem donar les gràcies per ser avui aquí i compartir amb vosaltres l'exposició i sobretot avui que us tenim a la majoria de col·laboradors també reunits, aprofitar per donar-vos les gràcies perquè sense vosaltres la revista no existiria. Calen moltes persones per poder tirar endavant una revista més local, que es fa amb voluntariat i per tant aquest picar pedra durant tant de temps, que ara ja portem més de 30 anys després d'aquesta segona etapa de la revista, tot això no hauria passat si no hi hagués aquesta voluntat tant per part dels col·laboradors d'escriure, a més amb un nivell de qualitat com ara avui podem mostrar-vos, i també a totes les altres persones que potser no es veuen tant, però que també hi ha tasques de disseny, de correcció, el nostre director que corre per aquí, que sense ell que posa ordre seria impossible que sortíssim cada mes puntuals i que ens poguéssiu gaudir cada mes a casa vostra. I també, molt important per poder tirar endavant, la col·laboració de totes les persones que també s'anuncien a la revista, ens ajuden a poder tirar endavant i també a l'Ajuntament, en aquest cas, també fer-vos una menció especial perquè també aquesta col·laboració i aquest recolzament que sentim també de l'administració és molt important perquè la nostra feina pugui continuar endavant. I agraïm molt el vostre escalf. Gràcies. Abans de passar la paraula a les comissàries que ens explicaran el contingut i una miqueta tot el projecte que es va gestar, deixeu-me dir que també des de la Fundació Josep Pla el que es veu avui aquí és un exemple que il·lustra una mica l'esperit del que volem. Ser capaços de reunir en els mateixos projectes entitats, associacions, administració i col·laboradors diversos, gent interessada pel món de les lletres, pel món de la cultura, i que a més puguem comptar amb persones que liderin aquests projectes, que tinguin aquesta vocació, aquest esperit de contribuir a la col·lectivitat. Allò que deia Pla en els pròlegs dels humanots, no? Que l'única manera de lluitar contra la terrible invasió de l'oblit és lluitar, és la feina que fan les persones més enllà dels seus interessos particulars i petits. Demà, a les 7 del matí, es compliran els 44 anys de la mort de Josep Pla i per nosaltres avui inaugurar aquesta exposició que d'alguna manera reuneix també el vincle de Pla amb les revistes, amb la literatura, és un goig iniciar aquests actes de Sant Jordi a Palafrugell amb aquesta activitat.
Per això, una vegada més gràcies i moltes gràcies especialment a Mary Lo, a Pere i traslladar de la Conxa, que ja li podem dir per això. Bé, doncs, bona tarda a tothom. Jo també vull començar pels agraïments. Sobretot agrair-vos a tots els que sou aquí per l'assistència, perquè aquí és una mica, perquè dèiem un dimarts a les 6 de la tarda, és tot plegat una mica estrany, però com que demà és Sant Jordi ja tot fa gust de festa i de vigília i veig que us heu animat a venir, cosa que us agraïm moltíssim. També agrair la col·laboració en el desenvolupament i finançament d'aquest projecte de l'Ajuntament de Palafrugell, sobretot de la Fundació Josep Pla i de l'associació Pou d'en Bonet, que quan els hi vam dir que teníem una idea doncs van acceptar la idea i després que es fes grossa, que per això doncs, ara s'ha convertit en una exposició més important del que havia de ser en principi. Agrair moltíssim a l'Arxiu Municipal de Palafrugell la seva col·laboració, perquè tota la documentació que veureu, que és original, surt de l'arxiu. Ens han permès d'investigar, consultar i gràcies al fet que tenim un arxiu que està molt al dia i en el qual s'ha fet moltíssima feina, doncs hem pogut fer aquest petit treball d'investigació. I agrair també molt especialment a la Ràdio Palafrugell, perquè també ens va dir que sí a tot de seguida i ens ha ajudat amb la presentació que veureu després en el tercer àmbit a la pantalla. Sí, moltes gràcies. Ens sap molt de greu la Marta que la Conxa avui no sigui aquí, perquè sense ella doncs, res de tot això hagués passat. Ella no pot ser aquí, però vaja, ja és amb l'ànima, i simplement explicar-vos que va ser ella que un dia, fa 3 anys, ens va proposar a la Marta i a mi de començar aquesta secció que es diu Fent i desfent a la revista Palafrugell, i d'aquí, i de les hores que hem anat passant treballant juntes molt a gust, doncs ha anat sortint la secció de cada mes, algunes vegades en una pàgina, algunes vegades en 2 pàgines, i també va sortir l'exposició que vam fer l'any passat. En principi, és evident que sense els coneixements d'una arxivera com la Conxa Saurí, l'exposició d'aquest any no hagués anat d'aquesta manera. I també amb els coneixements de la Marta, que és una altra persona que es dedica i li agrada moltíssim la investigació de la història local i que tant una com l'altra domina d'una manera molt important els fons de l'arxiu de Palafrugell. Aquesta exposició que es diu Premsa local, escola d'escriptura, havia de ser, en un inici de projecte, havia de ser 2 vitrines posades a la sala d'actes. Perquè la nostra idea era dir, va, vinga, com que l'any passat vam fer l'exposició de la biblioteca, aquest any fem alguna altra cosa. Va, podríem fer-ho així amb una pantalla, una presentació, perquè ens sembla molt important que tota aquesta comunitat de creadors, de gent que escriu i que dibuixa i que fa fotografia, etc., que anem creant a partir de la secció, doncs se senti reconeguda, que tingui la possibilitat de publicar, però que a més també ens coneguem i que sapiguem cadascú quina cara fa, perquè clar, si no fem alguna trobada d'aquestes, això a vegades no passa. Bé, vàrem explicar aquesta idea en Francesc, que el Francesc va dir home sí, però esclar, hi podríem afegir, i esclar, ja hi som, i podríem afegir, evidentment, que precisament té tot el sentit del món que ho fem aquí, perquè Josep Pla va fer també aquest periple, no? Va començar escrivint a la premsa local, al Baix Empordà, i després va esdevenir un gran periodista i un gran escriptor. I per tant, tenia sentit el paral·lelisme, no? Llavors, al cap d'uns dies, em va dir home, però és que tinc la sala d'exposicions nova, que és un luxe, la sala temporal nova, que en aquell moment estaria disponible. Doncs va, vinga, utilitzem més espai.
i en això de tenir més espai i haver-lo d'omplir, doncs vam començar a treballar més. I llavors el que hem fet doncs, ha sigut resseguir una mica el que és tota la història de la premsa local palafrugellenca, que neix amb el Palafrugellense del 1882, veu, ella és la que en sap més. No, és el districtor. La primera capçalera és el Palafrugellense. I després l'hem resseguit el fil, però amb un punt de vista molt concret, que és veure en cada cas si hi ha hagut interès per publicar això que nosaltres en diem escriptura creativa, creació literària, que aquí doncs, hi ha un tema que ara no el desenvoluparem, però que ja podeu imaginar que és un concepte que nosaltres hem anat decidint què era i què no era. Però actualment i des de fa molts anys, un dels temes interessants a l'hora de fer crítica literària i de parlar de literatura és explicar què és un text literari, el que té voluntat literària, tant si explica l'anècdota del veí de casa, com si fa una novel·la de ficció, com si recull una notícia, un record, etc. Bé, això que és un món i que nosaltres no ens hi hem pogut entretenir perquè ningú n'ha tret l'entrellat, jo crec que la crítica tampoc ha decidit encara ben bé com va, doncs hem fet aquesta feina de resseguir tota la premsa local i anar buscant quan hi ha un interès específic de publicar creació literària. Normalment, a les capçaleres tant d'abans de la guerra com després de la guerra tenen l'interès de noticiari, d'explicar de què passa, de donar notícies. Moltes vegades hi ha interès de recuperar històries o anècdotes o memòria i alguna vegada es convoquen fins i tot premis literaris, que és en el cas del primer, que és aquest diari que es diu El Distrito, que convoca el primer premi literari Palafrugell per la Festa Major, cosa que es va anar fent, s'ha anat fent al llarg dels anys i que fins no fa gaire encara hi havia un premi literari per la Festa Major. Bé, llenço una idea aquí, llenço una idea per si recuperem aquesta convocatòria d'un premi literari per la Festa Major, perquè ja el Distrito, que és del 1894, doncs és la primera vegada que es convoca un premi literari Palafrugell. Bé, em sembla que us he explicat més o menys tot. La Marta us explicarà una mica el contingut de l'exposició des del punt de vista dels 3 àmbits que hem organitzat i res, recomanar-vos que us compreu la revista de Palafrugell, que hi ha un bon article que explica tot el contingut de l'exposició i que també hi ha una pàgina dedicada al rescat del patrimoni literari local, en aquest cas de Josep Ferrer Mascor. L'any passat vam fer l'Engràcia Ferrer Mascor, es diuen igual, no eren germans, però és una casualitat de cognoms palafrugellencs, i que això forma part d'un altre projecte que un altre dia us explicarem sobre que tenim entre mans sobre la idea aquesta de recuperar el patrimoni literari local. Te passo. El que passa quan parles al final és que t'han aixafat ja moltes de les coses que has de dir, però bé, intentaré explicar coses que ha dit la Neus, coses que ha dit el Francesc i coses que ha dit l'Anna, perquè la idea seria que un cop heu fet el mini recorregut, fixeu-vos que és molt petitó, però que comprèn 140 anys, 140 i pico d'anys, perquè reflexioneu una mica amb què hem canviat i amb què no hem canviat, i amb coses que, diguem, continuem exactament igual. Per exemple, amb aquesta cosa que ha dit última l'Anna, continuem sense saber ben bé on és la frontera entre el que és un text de creació literària i el que no ho és del tot, perquè hi ha gent que a vegades ens demana per publicar i diem que això són
memòries o això, un text autobiogràfic i se'ns enfada, hi ha gent que se'ns enfada, hi ha gent que no tant, però a vegades passa aquestes coses. Potser la diferència és que abans estava com més desordenat, més desendreçat, és a dir, entremig de tota aquesta cosa que diu ella, informativa, apareixia un poema allà al mig que no sabies què feia, no? O un bon dia el senyor Anco Marcio, en lloc de fer una cosa més filosòfica, es dedicava a fer un conte per nens i la cosa estava com molt barrejada. Ara normalment està més endreçat, hi ha una secció com la nostra, on ja t'esperes que aparegui un text literari. Una altra cosa que tampoc ha canviat gaire, seria, bueno, en aquest sentit, ha canviat però no ha canviat del tot, seria el que diu la Neus, no? Que per fer la revista requereix que hi hagi molta gent. A començament del segle XX, aquí a Palafrugell, hi haurà successivament moltíssimes capçaleres, fins a gairebé 40. Algunes duraran poquíssim, algunes sortiran un cop i desapareixeran, algunes un any, 2 anys, i d'altres es aniran mantenint uns quants anys, sempre i quan al darrere hi hagi un mecenes que ho sostingui, perquè la publicitat que n'hi havia, i n'hi havia molta, no era suficient. Sí que hi havia molt voluntariat també al darrere, perquè cobrar, n'hi havia molt poc si fossin professionals, jo diria que gairebé ningú aquí. Els que es professionalitzaven normalment marxaven un cop fetes les primeres, provatures a la premsa local, se'n anaven a fer fortuna a Barcelona. Normalment, amb aquesta xarxa que hi ha sempre de solidaritat, no? Entre empordanesos, no? Vull dir, tant el Josep Pla quan se'n va a Barcelona recorre a l'ajuda d'amics o gent que ja està instal·lada allà però que té orígens també empordanesos. El meu avi també va ser un d'aquests, que també se'n va anar a fer la Barcelona periodística, a intentar triomfar, i hi ha graners, hi ha algun altre autor local, a vegades justament els que no tenen, bueno, el Pla era benestant i tenia diners, però gent com el meu avi no pensaven que es farien rics fent de periodistes a Barcelona, cosa que tampoc va passar, no? Però hi havia molt voluntariat, hi havia poca gent, i d'aquí que hi hagi tants i tants pseudònims. Vull dir, el mateix Anco Marcio, el mateix Ganiguer, vull dir, era un fotimer de pseudònims que a vegades és la mateixa persona. A vegades no. A darrere del pseudònim, per exemple, fa poc jo he descobert que hi havia una dona que feia com jo, Gallard, Concepció Gallard, però clar, mai sabrem què va escriure aquesta dona. A l'enterrament diuen va col·laborar al Baix Empordà, amagada sota un pseudònim en algunes ocasions, però no saps què va escriure. Clar, en aquest sentit també hi havia voluntariat, però poca gent i multitud de tasques que havien d'assumir. I després hi ha una cosa que potser ha canviat, que ara potser col·laborem una miqueta més, no? Perquè jo crec que se les fotien contínuament, aquests diaris de començament del segle responien sovint a ideologies diferents i contínuament estaven ofenent, repicant, picant, fent-se lletres, una lletra d'esclosa dedicada a no sé qui, l'endemà ja hi havia la resposta de la lletra d'esclosa de l'altre que estava emprenyat amb el que li havia dit. Per què? Perquè en aquests diaris de començament de segle també s'hi feia campanya electoral, quan hi havia eleccions, i s'aturava tot. Aquests dies sí que no hi havia literatura ni cap poema per enlloc. Però sí que normalment el que passava era que s'utilitzaven aquests diaris per, ideològicament parlant, cadascú buscar el seu espai. Per tant, no hi havia gaire col·laboració, i menys amb la institució de l'Ajuntament, perquè s'utilitzaven aquests diaris normalment per carregar contra l'autoritat de l'Ajuntament o a l'inrevés. Per tant, similituds i coses que podrem anar rumiant. Per què rumieu diferències i semblances? Llavors, una mica com a l'Irlanda, us expliquem com està organitzada la mini-exposició i una mica com l'hem muntada, perquè com que l'hem muntat fent servir coses que també venen d'aquestes entitats, com pot ser l'Ajuntament mateix o l'Arxiu Municipal, voldríem com fer una mica d'homenatge a la gent que ens ha precedit. En paraules de la Conxa, aquesta història local, de la premsa local,
ha demostrat que és com una cursa de relleus, no? El que comença a escriure de jove al costat d'un de més gran, al cap de 10 anys està ocupant el lloc de director, però està, diguem, portant la batuta. Abans de la guerra, als més joves se'ls estronca la possibilitat de continuar escrivint i curiosament alguns reapareixen a la revista de Palafrugell als anys 60, molt més grans evidentment, però havent fet escola abans de la guerra. Per tant, és com una cursa de relleus. I a nivell documental nosaltres també farem aquesta cursa de relleus, una mica. Hem partit de la idea aquesta una mica que ha dit l'Anna, que això és culpa de la Conxa, que sempre va barrinant, encara que sembli molt innocent, ella va pensant i pensant, i com que coneix molt bé els fons de l'arxiu, sap que hi ha allà i que no hi ha, cosa que nosaltres no. I l'Anna també, aquí també la veieu innocent, però no. Ella forma part dels espais escrits i ella està també molt interessada per preservar el patrimoni literari immaterial que tenim a Catalunya. Per tant, entre una i l'altra van començar a rumiar sobre aquest projecte que ja algun dia sentirem parlar, que és aquest projecte de recuperar el patrimoni literari local d'aquí a Palafrugell. És a dir, gent que va escriure que el pla se'ls va fer molt gros i els va deixar a l'ombra, doncs aquests petits escriptors anar-los reivindicant una mica perquè tots plegats feien Palafrugell i feien país. Llavors una mica aquesta idea ens ha fet escriure, ens ha fet treballar, que ja ho veureu, però ens ha fet publicar ja 2 autors, com ha dit l'Anna. Aquest últim, si compreu la revista quan sortiu, trobareu aquí el famós Josep Ferrer Mascort, un dels pseudònims el més conegut literàriament parlant és Franco Marcio. A la vitrina que tenim aquí, la quarta, hi ha un llibre d'ell, on hi ha una recopilació d'alguna de les seves col·laboracions. Josep Pla el considerava un dels seus mestres i era un home fosc, alcoholitzat, tot el que vulgueu, però que escrivia bé, molt més bé del que ens puguem imaginar. Té textos excel·lents. Què passa? Que no els hem conegut mai, perquè estan fent aquests diaris, però en aquest llibre només hi ha els 33, o uns quants més, articles que va escollir justament Josep Pla, per tant aquests s'han conegut, però n'hi ha molts més als diaris que tenim digitalitzats. Per tant, arran d'aquest projecte nosaltres hem començat a organitzar tot aquest viatge per la història de la premsa i ho hem fet a través, primer evidentment de l'arxiu, per tant un agraïment a tota la gent de l'arxiu com a l'Anna, un agraïment a totes les famílies, no només a l'Ajuntament i a la biblioteca que tenien diaris antics, sinó a totes les famílies de Palafrugell que no van llançar aquests diaris, que fins i tot els van enquadernar alguns i d'altres no van enquadernar, però els van guardar. I els seus descendents van tenir la gentilesa de dur-los a l'arxiu. I l'arxiu ha fet la feinada de digitalitzar-los, és a dir, que vosaltres còmodament des de casa els podeu consultar. Per tant, un agraïment molt gran, fins i tot gràcies a aquestes donacions apareixen ara actualment números que no s'han trobat o capçaleres com aquesta de ressorgiment que aquí no consta. O sigui, fins ara no constava que hi hagués cap exemplar d'aquest diari a Palafrugell. Ara en tenim un, gràcies a la família Rosa Trias, que va fer donació del fons de l'Eusebi Fina i Girbau, fa un parell d'anys. Després, l'altra cosa que hem fet servir, que no sé si, no crec que hagi vingut, no? El Xavier Xargai va fer l'any 99 aquest llibre, gràcies a l'Ajuntament, que tenia aquesta col·lecció de quaderns de Palafrugell, que el que és com un miracle, o que és increïble, és que es pogués consultar tots aquests diaris quan no estaven digitalitzats. Com a molt estaven, com ho has dit abans, microfilmats, amb aquella màquina que s'havia d'anar rotant. Doncs aquest home jo crec que s'ho va llegir tot, perquè és que és tot aquí. I a més ho va interpretar i ho va d'alguna manera sentenciar, marcar, perquè tots els altres tinguessin ja la feina pràcticament feta. Això no vol dir que no s'hagi de revisar, en lloc d'anar copiant d'aquí cap allà, que és el que últimament fem. I, a part d'aquests, hem fet servir també, deixa'm l'últim, un altre quadern, ho dic perquè els quaderns eren molt bonics, també
Aquest últim de fa res, del 21, 23, era post-Covid ja, del 23, no? Del 21. És també, com el xerrai, una recopilació de la premsa, de les capçaleres que hi havia fins al 36, que aquest és el problema, que es paren tots dos al 36-37, i evidentment amb molts més mitjans, amb molt més color, però molt útil. I després aquest altre de la revista, que es va fer gràcies a la revista, com vau fer els 50 anys de l'aparició de la revista, que és un llibre que va ser coordinat pel Jordi Torró i la Montse Lloberes, en el qual vau participar segurament molts dels que esteu aquí. És un llibre col·lectiu en què, per sort, es parla del que hi ha després del 36, perquè si no, només teníem informació del que hi havia abans. Si ara nosaltres no fóssim tres jubilades, fóssim joves, haguéssim agafat el xat GPT, si haguéssim agafat els 3 llibres, ens hauria fet un xup-xup i haguéssim fet ja tot el treball de l'exposició, però no hem fet diferent. Per tant, en aquesta primera part trobareu informació d'aquestes primeres capçaleres, com ha dit l'Anna, des de la primera, i intentant, com ha dit ella, espigolar en quina hi ha alguna cosa que sembla literària, o almenys aparentment, i aquí hem inclòs, a part de les capçaleres, també alguns programes de festa major, perquè com ha dit ella també, es converteix en una tradició que per festa major, per Santa Margarida, hi hagi concursos literaris i suplements literaris. I aleshores hi ha alguna capçalera, algun diari que té com més predisposició al foment de la literatura. Podria ser el cas de la Crònica, per exemple, que fins i tot s'atreveix a fer un retallable, com el que trobareu al final de l'exposició, un retallable perquè els lectors cada setmana s'entretinguin a fer 3 paginetes i vagin sumant i així aconsegueixin tenir un llibre amb 11 petits llibres enganxats. A part d'això, evidentment, de tant en tant hi ha algú que intenta fer una revista estrictament literària, com veureu que és Empòrium, però que n'hi ha molt pocs exemplars, molt pocs números, i després d'aquesta producció se n'acaben fent sovint alguns llibres. En surten, com deia el Francesc, textos recopilats que serveixen per fer llibres. Aquí en teniu una mostra, en aquesta vitrina d'aquí. Hem inclòs una dona, que és l'única representant d'aquesta època, que és la Maria Gràcia Passa Roques, que té un parell de reculls de poesia, tot i que se'ns en va anar a l'Argentina de Pampa i ja no vam recuperar mai més. Aquesta seria la primera secció. La segona secció s'inicia quan, després de la guerra i d'haver-se aturat totes les publicacions locals, es reprèn una revista que intenta dissimuladament entroncar amb el passat a través dels seus impulsors, entre ells els seus, el Josep Villó, el mossèn Tapioles, i el Josep Pla també, i sota el paraigües del patronat de l'Escola d'Arts i Oficios, i evidentment en castellà. Aquí s'havia produït un procés de castellà cap a català i a la represa tornarem a començar en castellà i al cap de pocs anys anirem passant cap al català també. Aleshores, en aquesta segona etapa que comença el 62 i que hi ha la revista de Palafrugell, veureu que de seguida hi ha concursos literaris també. Algunes persones tenen una secció literària fixa, com pot ser el cas del Jordi Pujol Bufant, i evidentment també de tant en tant hi van apareixent articles o fragments de l'obra de Josep Pla que Guilló escull. Hi ha un total de més de 33 col·laboracions de Josep Pla que s'esperen una mica en candeletes perquè el dia que surten solen anunciar-se a la portada. Ja veureu que fins i tot tenim un exemple de poesia de Pla que va sortir inèdit, crònic inèdit, que hi ha, que s'anuncia a la portada. Cap a l'any 78, de fet el 78, surt un número de la revista de Palafrugell, s'atura, hi ha problemes,
Curiosament arriba la democràcia i no sé què passa, no sé si és que es barallen o què passa. Bé, hi ha un projecte de revista que l'any 80 havia de sortir però no surt, i aquest impàs fins al 92 en què es torna a produir la segona etapa l'hem volgut omplir amb tot un seguit de revistes petitones de poca durada, d'associacions, clubs esportius, d'entitats, iniciatives de grups de joves que intentaven començar a fer revistes, i veureu que n'hi ha tot un ventall a l'última vitrina, perquè no són anys, diguem, infèrtils, sinó al revés, que hi ha moltes iniciatives, però que no acaben de tenir al darrere un suport important i que també continuen tenint la intenció fonamental d'informar, però no de fer literatura. El que passa és que de tant en tant també hi apareixen, això que us dic, poemes, contes, un concurs, etc. I fins i tot a les escoles i als instituts i la gent gran es fan aquest tipus de treballs, que potser en surt un cop a l'any, però perquè veieu que l'interès no desapareix. Per tant, allà tenim una taula rodona on hi ha també aquesta mostra. I, evidentment, aquesta segona etapa que encara no ha acabat de la revista Palafrugell ens hauria ocupat un altre passadís com aquest llarguíssim amb moltíssims col·laboradors i no ho hem pogut abastar tot, per tant hem tallat aquí una mica, és un tast. Aquesta banda d'aquí teniu la màquina d'escriure per si voleu intentar fer alguna provatura i unes quantes reflexions d'autors d'aquesta època. La nostra època, diguem, la nostra última intervenció es remunta, diguem, a la nostra secció, que és la que hi ha a la sortida, que ja no us la comento, però jo crec que és allà on haureu de rumiar en què hem canviat i en què no hem canviat. Només que compteu el nombre de dones que participen avui dia, veureu que amb això sí que hem canviat. Amb altres coses potser no hem canviat tant. Amb la llengua, d'aquí anem del castellà al català, del castellà al català, i allà vam començar en català i no sé on acabarem. Però vull dir que hi ha matèria per reflexionar. Jo crec que el recorregut està marcat i els col·laboradors de la Fundació Pla han posat al final de tot una petita, diguem, activitat per si voleu trencar les banyes i intentar fer aquesta mena de retallable que sembla fàcil, però que no ho és tant, perquè us dic jo que els llibres de fulletó normalment eren amb quartilles que s'aparellaven, no amb de 3 en 3, no era tan fàcil de fer això i menys de cosir-ho. Per tant, el repte que us ha preparat la Mireia és per si algú s'atreveix a fer-se el seu recosit i se'l volen portar a casa. Jo crec que el contingut ha quedat marcat i n'he enrotllat massa, demano disculpes, però bé. Jo també demano disculpes perquè he tingut un oblit i és de destacar la feinada que ha fet, ara no ho veig, en Marc Heras, que ens ha ajudat moltíssim, també voluntàriament, a fer el disseny de tota l'exposició. Gràcies, Marc. Jo ja res per acabar i perquè pugueu gaudir de l'exposició. Els que heu vingut abans ja heu estat passejant, però n'hi ha que us heu afegit ara i per tant segur que amb les explicacions que ens ha fet la Marta i l'Anna en tindreu moltes ganes. Agrair a les comissàries sobretot la feina feta perquè com dieu és voluntària, com és la de la revista Palafrugell en gran mesura també, tots els col·laboradors que al final fan possible aquestes exposicions i d'altres iniciatives culturals. I per agafar una mica el fil, aquesta importància de col·laborar entre nosaltres, que els espais culturals que tenim siguin vius, s'hi puguin fer múltiples activitats, múltiples exposicions, que vagin naixent una mica de la necessitat que tingui, de la curiositat i neguits que surten de la societat i que aquests els puguem recollir i els puguem transformar en una cosa educativa, cultural i que sumi en el llegat de Palafrugell. Jo no em dubtava que avui tindríem gent, perquè com
al final el projecte de Fent i Desfent és un projecte col·laboratiu, un projecte on hi participa molta gent. Ara fa un any fèiem aquesta primera exposició, em sembla que era l'11 d'abril, que la vam inaugurar allà a la biblioteca, potser amb un contingut més artístic, no? Per l'espai Arteca. Aquí passa a fer aquesta reflexió més dins de l'espai de la Fundació Josep Pla, aquesta reflexió més de l'evolució del periodisme local, de la premsa local i dels creadors literaris. Jo estic convençuda, ara tothom pot escriure. Internet és una plataforma magnífica que permet que tothom es pugui obrir una pàgina, un blog i pugui ser escriptor. Però veure el teu escrit imprès en un format físic, que et publiquin d'alguna manera i que algú sigui de més envergadura o menys, o més professional o menys, però algú hagi decidit que aquell text té una qualitat, jo crec que això també t'anima i també posa en valor tota aquesta feina que moltes vegades, pel que sigui, no tots podem ser escriptors professionals, però ens agrada, ho disfrutem i per tant poder-ho recollir i que es vegi publicat en una revista és un factor que fa il·lusió i això jo crec que és la mostra que tota aquesta gent estigui aquí, segur, perquè se senten agraïts cap a la revista Palafrugell, cap a la secció, que la seva feina, aquesta coseta que van fent a casa anònimament es vegi publicada i se'ls hi posi nom i cognom a la seva creació. I per tant, jo crec que aquest és l'èxit de la secció i que avui siguem tanta gent aquí. Al final, jo recordo de les revistes aquestes d'escola, els que ens agradava escriure i ens escollien el nostre poema perquè havíem guanyat els Jocs Florals o ens escollien el nostre text, si tu disfrutaves escrivint et feia molta il·lusió i et posava aquella intenció de vaig a fer una mica més o vaig a escriure una mica més o continuo llegint i continuo provant i al final és el que feu vosaltres amb adults, evidentment, però que recolliu aquestes inquietuds i per tant agrair-vos aquesta tasca i tant de bo d'aquí, d'aquests premis, d'aquests petits escrits que van sorgint a nivell local, segur que pesquem algun escriptor i que pot anar més enllà i sortir d'aquest àmbit local. Per tant, felicitar-vos a tots per la tasca, és una secció que sempre és bonica de llegir, que surt de la tasca purament periodista, que aquí Josep Pla deia aquestes, no sé com ho diu exactament, però aquests diaris locals no se'ls escapa res, són terribles. Bé, no, jo crec que la revista Palafrugell ho tracta tot curosament i que és objectiu i veraç amb allò que fa, però sí que és una secció amable dintre de la revista aquesta més literària, i per tant, agrair aquesta tasca que feu, a l'esperar a més a veure el text que vindrà juntament amb la imatge o la fotografia, que també és una part important i que acompanya i suma en aquest text. Per tant, espero que disfruteu tots. Aquest és el primer acte de Sant Jordi. Demà els carrers estaran de festa. A la tarda tenim la lectura Plaga, que també us animem a que vingueu, tots aquests amants de la literatura, que us acosteu demà a la tarda de 4 a 8 pel teatre a llegir una estona i que puguem mantenir aquesta tradició de la lectura continuada. I fins al llarg de la setmana, Andrea, hi ha activitats relacionades amb la literatura i la cultura que, per tant, avui sou el públic objectiu i que segur que ens hi veurem. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies i per celebrar Sant Jordi, la literatura, l'obra de Josep Pla i la premsa local, una copa de cava per qui ho vulgui, una mica d'aigua i podeu acabar de veure també l'audiovisual una estona. Gràcies a tothom per venir.